Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en història de primer de l'ESO, en el projecte Viatge prehistòric, i a continuació proseguim amb la sèrie de vídeos relatius a aquesta etapa. Així doncs, hem d'advertir d'entrada que el mot neolític significa literalment pedra nova i que perdurà durant uns vora 5.000 anys entre el 10.000 i el mateix 5.000 abans de Crist. És la segona etapa, per tant, més llarga de la història i que inaugura una autèntica revolució pel descobriment de l'agricultura i la ramaderia i els inicis de la jerarquització de la societat. Si observem d'entrada el mapa, trobem com les societats neolítiques s'expandixen per tot el planeta. En el cas d'Euràsia, al voltant dels dos rius més cèlebres de l'antiguitat, a saber, el Tigris i l'Eufrates. Assistim, així mateix, també hem de comentar com element bàsic del neolitisme és que a través de l'observació empírica de la natura i els fenòmens que l'envolten, l'home aprengué que les llavors soterrades originaven plantes noves. Heus ací l'origen de l'agricultura. També la mateixa examinació del comportament dels animals permet la domesticació d'aquests i els inicis de la ramaderia. Tot plegat, el fet de no haver de desplaçar-se per cercar aliments perquè es conreaven a la rodalia dels poblats i la cura dels ramats comporta un procés de sedentarització de les poblacions. Per tant, les noves feines agrícoles dels poblats feren necessari la construcció de nou instrumental agrícola, com és el cas de la corbella, el molí, l'arada o la destral. A més, es desenvolupa la ceràmica per transportar aliments, de la mateixa manera que el fus i el teler per confeccionar vestits. A grans trets i com a cloenda, els poblats, com el que observem ací al darrere, eren comunitats autosuficients amb cases de palla i fangs i sitges per emmagatzemar tot tipus de plantes i animals per practicar tant l'agricultura com la ramaderia. Nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.